Quina diferència entre les unes i les altres? Doncs que en el DIAC 2 tenim les primeres, però no tenim les segones. Per què? Perquè les primeres responen a àmbits d'especialitat que estan ben coberts al diccionari i, en canvi, amb les altres el que tenim són paraules d'una àrea incòmoda, tradicionalment, que és el llenguatge col·loquial. Aquesta incomoditat fins i tot apareix en el capítol 33 del carrer Estret, en què Pla apunta que curiós que el col·loquial, que és tan present, hagi promogut fins llavors poc interès. Aquest poc interès també s'ha anat arrossegant i s'ha anat reclamant que s'augmentés. I, per exemple, el 2016, Pau Vidal, en una xerrada que va fer la Pompeu Fabra, proposava un col·locat urgent, col·locat per analogia al termcat. Sí, no, és que si no sona molt estrany. Perquè l'absència de paraules com molar, per agradar, pixapins, per persona de ciutat que va al camp els caps de setmana, o palla, per masturbació, en el diccionari normatiu, desconcerta molt els usuaris que no entenen per què aquestes paraules, que són tan habituals, en canvi, no les poden trobar en el diccionari. Evidentment, des de 1932, en què Fabra evidentment tenia una tasca i que era esporgar el català i fixar-lo després d'un període tan desatès i orientar els ciutadans per fer-ne persones cultes, ben educades i de parlar polit, com recullen Ginebra i Solà. Tot i així, no va girar del tot l'esquena a la col·loquialitat, tot i que hi havia un petit problema tècnic que era fins a quin punt, i que encara ens anem preguntant recurrentment, és fins a quin punt un diccionari de la llengua estàndard ha de recollir paraules d'aquest ús no formal, diguem-ho així de moment. El que és molt clar és que de mica en mica aquesta presència ha anat pujant. I si mirem aquestes dades, són de Salvanyà en premsa, Fabra, a les dues gramàtiques del 18 i 33, les dues edicions, només parla de col·loquial dues vegades i a la gramàtica pòstuma també torna a aparèixer l'adjectiu col·loquial. En canvi, les GIEC surten molts més adjectius relacionats amb aquest àmbit informal. El que és cert també és que ara la llengua no es pot comparar amb la del 32, les necessitats s'han diversificat, han augmentat molt i això també s'ha reflectit en el diccionari. El diccionari ara tenim 300 paraules o 300 excepcions que tenen la marca de popular i n'hi ha de curioses, per no dir molt poc usades, potser obsoletes o d'àmbit molt restringit, com pot ser betza, que no sé si algú sap el que és, però és una panxa voluminosa, sembla, me diu el diccionari, o de les 42 en vulgar, amb la marca de vulgar, que són totes exclusives de l'àmbit de la sexualitat, on també hi ha paraules també molt estranyes, com quirra, que no es documenta enlloc, perquè betza encara surt a l'Alcover, però quirra, que vol dir penis, no surt enlloc, ni al corpus textual, ni a l'Alcover, ni enlloc de tots els que hem pogut buscar. Si aquestes necessitats s'han diversificat, i a més hi ha una necessitat que tenen els especialistes que treballen amb llengua des de tots els àmbits, des de la creació, des de la correcció, des de la traducció, que necessiten orientació i que necessiten que l'acadèmia sancioni d'alguna manera sobre aquestes paraules. Ara el que farem serà fer un breu repàs del tractament lexicogràfic que rep el lèxic col·loquial en diversos diccionaris, molt ràpid perquè, per ajustar-nos bé el temps. Després parlarem de l'aportació del NADIC i esbossarem unes línies de com intentar millorar aquest panorama pel que fa al lèxic col·loquial. Molt bé, per dur a terme aquest estudi hem constituït un corpus de lèxic col·loquial entès com a paraules o excepcions que en els diccionaris presenten algun tipus de marca d'ús i ho hem fet a partir dels diccionaris següents. En primer lloc, hem recollit les paraules o excepcions que al DIAC 2 apareixen consignades amb les marques de popular i vulgar.
Hem fet el mateix al Gran Diccionari de la Llengua Catalana i aprofito aquí per agrair molt especialment la cessió de les dades a Núria Bord. També hem arreplegat les paraules i excepcions del Diccionari Normatiu Valencià consignades com a col·loquial i vulgar i també el Diccionari de Llengua Catalana Vox, que utilitza les etiquetes de col·loquial i malsonant. A aquesta llista més hi hem volgut afegir les fitxes que estan consignades com a ús informal al portal de l'ESADI i, evidentment, els neologismes extrets de la base de dades del NADIC que duen la marca, la nota de col·loquial. La llista partia de 2.350 unitats, que evidentment supera, és un nombre que supera l'abast de l'estudi que podem presentar aquí, per la qual cosa es van aplicar diferents filtres, aquí n'hi ha uns quants, i per tant la llista al final es va reduir a 1.003 unitats. Aquesta taula mostra el nombre d'entrades que tenen algun tipus de marca, que són aquestes quatre, col·loquial, malsonant, popular i vulgar, les referents als diccionaris que hem consultat, i a més les tres etiquetes que, exclòs i inclòs, només poden pertànyer al NADIC, informal, només a l'ESADI. Reprendrem aquesta taula més endavant, però per a la nostra anàlisi lexicogràfica, el corpus que aquí en veiem una petita mostra, les entrades repetides en els diferents diccionaris s'han agrupat en una de sola, però s'han mantingut en qualsevol cas la marca consignada en cada diccionari. Pel que fa als diccionaris de l'Institut, observem que el DIEC 2 inclou paraules del registre col·loquial sota les etiquetes de popular i vulgar, que són una reducció tant del diccionari general de Fabra, que eren 5, com del DIEC 1, que eren 6 marques. Tanmateix, val a dir que el fet que d'un diccionari a un altre hi hagi canvis en la manera de consignar aquesta informació, ampliant, reduint o aglutinant marques, no implica que la valoració s'hagi perdut, ja que en molts casos es recupera en forma de glossa, tot i que no sempre d'una manera sistemàtica. I aquí hi hem afegit alguns exemples que en el DIEC 1 sí que apareixien, però amb la marca pertinent. En el cas de Rencapins, la marca consignada era irònic. El que això evidencia és que aquestes paraules necessiten algun tipus d'orientació de l'ús que vagi molt més enllà de les dues marques triades pel DIEC 2. I a tall d'exemple, al DIEC 2 es documenten 19 entrades o excepcions que tenen algun tipus de sentit infantil, bava, fer ballmanetes, bua, 11 que tenen el sentit irònic, bon viatge, per exemple, bona peça, saberut, etc. 11 amb sentit irònic i 5 en sentit pejoratiu. La representació lexicogràfica varia segons cada diccionari i això repercuteix directament en la seva microestructura i cada editorial, per tant, aplica unes indicacions concretes sobre com ha de ser el marcatge d'aquestes unitats i per tant, també aquestes marques, com, de quina manera serveixen per acotar-ne el registre o mostrar aquesta intenció del parlant. Aquesta taula és la reducció de la taula que havíem vist anteriorment i ara comentaré molt breument les observacions, tendències, diferències que hi ha entre el DIEC i la resta dels diccionaris. En primer lloc, observem que entre el DIEC 2 i el Gran Diccionari hi ha una coincidència força alta entre la marca de popular del DIEC 2 i la de col·loquial, amb més del 37,5%. En canvi, hi ha una coincidència baixa en l'aplicació de la marca popular en aquests dos diccionaris, no arriba ni al 10%. Hi ha una coincidència mitjana entre les paraules consignades com a populars del DIEC 2 i vulgars al Gran Diccionari. I també és interessant destacar en aquest punt dues qüestions. La primera és que el Gran Diccionari, amb moltes d'aquestes paraules que el DIEC consigna com a populars, al Gran Diccionari apareixen marcades amb una altra etiqueta, sobretot amb despectiu i figurat. Aquí hi ha uns exemples que més apareixen amb algun adjectiu valoratiu que pot indicar-ne el seu matís despectiu, pitjor, mal, desfavorable, desagradable.
I aquí tenim que un 23% doncs, no té cap tipus de marca a la definició del gran diccionari. Pel que fa a la marca de vulgar, hi ha una coincidència força alta, però sobretot en l'aplicació de les paraules referides a la sexualitat majoritàriament. Al diccionari normatiu hi ha una gran coincidència en les marques de popular i col·loquial i també amb les de vulgar. I en aquest cas és important esmentar que hi ha una diferència perquè les paraules d'àmbit sexual es tracten com a vulgars del diccionari, però les escatològiques no, com és en el cas del diccionari normatiu. I pel que fa a Vox, passo molt ràpid. Hi ha dues etiquetes només amb la finalitat de no carregar el text i la de col·loquial es correspon amb la de vulgar al DIEC 2, en canvi la de malsonant equival en part a la de vulgar. I a més aposta per incloure altre tipus d'informació als camps de nota i observacions. Simplement que aquí tenim una taula amb algunes paraules i les seves marques i veiem que hi ha molta diferència, només volíem destacar-ne dues. La primera és emprenyar, amb marques diferents als quatre diccionaris i, per exemple, figaflor. Què ha portat el DIEC en l'àmbit de la col·loquialitat? Bé, ara volem córrer perquè ja ens han avisat que anem malament de temps i ara ens hem saltat una de transparència, que és aquesta, que és que popular s'identifica amb col·loquial i que vulgar és la, es correspon bastant entre els diccionaris amb un 44%. I que al darrere es traspua la ideologia que hi ha i que per això cal fer un estudi més profund de tot el lèxic col·loquial per superar el tractament que rep ara i sobretot intentar establir unes fronteres més clares, més definides entre les marques. Pel que fa al NADIC, el NADIC de les 927 paraules que van superar tots els filtres, 18 són de, es van marcar com a col·loquials. Es van marcar com a col·loquials vol dir que els participants del projecte van dir que aquestes, que cadascuna d'aquestes paraules en algun moment algú va dir aquestes d'àmbit col·loquial. Que només són aquestes? No, probablement hi hauria hagut d'altres que també haurien pogut rebre aquesta consideració, però no, les va, no, no es va fer. En qualsevol cas, d'aquestes 18 paraules, ja podeu veure que n'hi ha dues que són narco i tele que compleixen 5 criteris i després unes altres 3 que en compleixen 4, gairebé totes compleixen, que són molt freqüents, però en qualsevol cas el que destaca és que és una representació molt parcial de l'àmbit col·loquial, perquè al capdavall gairebé totes són només abreviacions i això no és el lèxic col·loquial, és només una part. Per tant, tenint en compte que els estudis estan d'acord a assenyalar que l'ús de la llengua col·loquial és augmentat i que la GIEC en aquest sentit també ha fet un salt qualitatiu a l'hora d'incorporar estructures i girs col·loquials que no apareixen al diccionari i s'han escolat per la gramàtica paraules com supermotivat, rumorologia, arxiconegut, que potser sí que tenen un matís que apunta cap a aquesta col·loquialitat. El cas de xungo no és de la gramàtica, sinó que és del document de... com es diu? El document de la secció filològica sobre les propostes normatives que aclareixen una mica els usos de... els adjectius que utilitza la gramàtica. Aquí tenim un parell d'extractes de la GIEC i d'aquest document de la secció filològica. I aleshores, què hem de fer amb les etiquetes? La Rosa abans parlava que les etiquetes, sí, potser no serveixen de gaire, però després resulta que sí que són eficients. En aquest sentit, la diferència entre pejoratiu i despectiu és molt, molt poc nítida. Ara ho diré del revés. Pejoratiu és la que té un significat, una valoració, implica una valoració desfavorable, mentre que despectiu implica menyspreu. Però, clar, suposo que tots aquí estarem d'acord a dir que el menyspreu és desfavorable, amb la qual cosa tornem a estar al cap del carrer. En aquest sentit, hi ha alguna proposta, com la de Salvanyà 2010, que diu, escolta, el que estem tots d'acord és que què és col·loquial. Aleshores, una única etiqueta com a col·loquial ens serviria perquè és un qualificatiu molt precís, és simple i es podria aplicar de manera sistemàtica i és renovador perquè abandona marques que se solapen entre si. Sí, però entre el formal i l'informal, que no és pas una situació binària, sinó que implica a més un tercer estadi, que és el neutre, realment tots, intuïtivament, com a parlants, no diríem que
dintre de l'informal, diríem que fantasmada és més aviat neutra, davant d'un cagarrines que és més aviat infantil, un pispà que és col·loquial o un que és groller que podria ser polla. Per tant, sí que intuïtivament veiem que hi ha diferències i que no tot pot... Tot el mateix sac seria també una pèrdua en aquest sentit. I que si Fabra, l'any 32, tot i les restriccions, va incorporar algunes paraules col·loquials com caler, que és un manlleu del calor, esmorrar-se, que és una paraula prefixada, o xamba, que és un manlleu del castellà, per què no el Dieg 2, o el Dieg 3, més ben dit, potser hauria d'incorporar molar, que també és un manlleu del calor, escunyar o escunyar-se, que és una paraula prefixada, o xulo, que també és un manlleu del castellà, adaptat exactament igual que les altres tres. En qualsevol cas, com diu Stamper, que és una de les responsables del Merriam-Webster's Dictionary, diu que els diccionaris no només han de consignar les paraules bones, sinó també les dolentes i les lletges, si és que aquests adjectius els podem aplicar a les paraules i no responen al fet de qui se les mira, que se les mira i les considera d'una manera. Però el que una llengua apta per a tots els usos necessita que el diccionari els reculli tots aquests usos i els reculli adequadament i que en la línia del que ha obert la GIEC cal distingir un estil estàndard col·loquial i dignificar el català col·loquial dins el seu àmbit propi. Res més. Moltes gràcies. Bé, qüestions prèvies, molt generals, i que trobem en la bibliografia existent, res de nou. I tot s'ha de dir, les reflexions no són especialment abundants en la nostra filologia a causa del caràcter complex, poc definit, massa col·loquial i poc estable de les unitats que tractarem. En la representació lexicogràfica se sumen a més, entre altres, dificultats, la barrera gràfica, l'alta variació i les dificultats en la definició. Parafrasejant Pairató, ja sabem que la llengua col·loquial usa més mecanismes expressius que alerta, no són i no haurien de ser tampoc totalment aliens a la llengua més formal. Totes dues, la llengua col·loquial i la més formal, coincideixen en la utilització d'uns mitjans la finalitat dels quals és aconseguir un objectiu estètic, un guany en la capacitat expressiva del vehicle emprat. I justament en aquesta finalitat, l'expressivitat no és un simple adorn afegit en el nostre discurs, ans al contrari, s'ha de veure com una meta perseguida pels parlants, una recerca comunicativament necessària de procediment per captar l'atenció dels interlocutors que implica sovint el trencament de fórmules rutinàries i que condueix, per tant, a l'aparició de noves seqüències que disminueixen la previsibilitat del discurs. La recerca de l'expressivitat, per tant, és una norma de parla. Una altra qüestió a banda que no tractarem és la predisposició o l'ús que en fa cada persona. Pensem ara en 5 segons quan diem que una persona és expressiva, quines qualitats particulars presenta. Compte, 1, 2, 3, 4, 5... Crec que coincidireu amb mi en el fet que, a banda de l'idiolecte expressiu personal, a més s'ha de tenir present que quan parlem d'expressivitat pensem en el joc que s'estableix especialment en la comunicació oral, en què intervenen altres mecanismes fonamentals que ameren aquesta comunicació, com és la gestualitat i altres recursos verbals, l'entonació i el ritme i les pauses, el volum i les modulacions de la veu, i un apunt que no desenvoluparé tampoc, en la llengua escrita actual ens trobem des de fa uns quants anys la presència d'emoticones, emojis, que proven de fer més expressiva l'escriptura traslladant aspectes propis del context oral, concretament les expressions facials. Crec que no sobra dir tampoc, perquè és obvi, no?, que els discursos més expressius estan altament modalitzats. I ho deixem així perquè tampoc no és objecte de la comunicació filar prim en aquestes qüestions. En conseqüència, què volem dir quan ens referim a un recurs expressiu? De manera general, podem dir que és aquell element que els parlants usem en el nostre discurs per a fer justament això,
captar l'atenció dels interlocutors fent servir una sèrie de mecanismes, gosa dir que són jocs ben diversos. Pairatols ho divideix en paralingüístics, no vocals i vocals, i purament lingüístics, jocs i figures diversos, com la ironia, la metàfora, les exageracions, els blends, de què parlava des la companya Martínez. Concretament ens ocuparem en la comunicació del que s'ha denominat recursos paralingüístics vocals, les interjeccions en sentit ample, en tant que expressen actituds del parlant. Encara no us he dit exactament de què parlarem. No és objecte de la comunicació debatre la qüestió relacionada amb les propietats de les interjeccions, la classe de paraules més desconeguda i menys estudiada de totes en paraules de Cuenca, ni tampoc, malgrat el títol de la comunicació, no tractarem la presència d'aquests elements en els diccionaris que ha estudiat magníficament Matamala. Ni tampoc pretenem elaborar un diccionari d'interjeccions, faena que ens ha estalviat els autors que teniu així en la pantalla. I què farem? El que farem, per tant, d'una manera un poc impressionista, a causa de les limitacions del temps, és un, presentar quines són les que figuren en la base de l'Observatori de Neologia, la xarxa NeoChoc; dos, classificar-les en funció de la caracterització que ens presenta Cuenca; i tres, mostrar quines han estat seleccionades com a candidates a formar part del que millor li pot passar a una paraula, que és aconseguir el guardó d'entrar en el diccionari. Bé, podem observar així el llistat complet de totes les interjeccions marcades com a tal, això és important, en el BOMNEO, en el Banc de Neologismes de l'Observatori. Exactament són 85 de 31.874 neologismes registrats. Representen un 0,26% del total de neologismes. Les que tenen una creu al costat apareixen en el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana. Les que tenen un becaire apareixen en l'últim diccionari d'onomatopeies i interjeccions de Riera, Eures i Sant Jaume. Les que a més porten un asterisc, hòstia i vinga, ja són presents al DIEC 2. Aquesta proporció del 0,26% que he anomenat ADES va en paral·lel a la quantitat d'interjeccions marcades com a tal en la categoria gramatical, això és important, que trobem en la versió actual del DIEC 2 en línia, 173 entrades de 70.117, que representen un 0,24% del total. Teniu així el llistat complet. Bé, segons la classificació de Cuenca, podem distingir interjeccions pròpies i interjeccions impròpies. Les impròpies són expressions en ús interjectiu que presenten formes complexes, sovint en un origen en altres classes de paraules, com ara avant, déu-n'hi-do, hola, merda, natural, vinga. En el corpus, que ja vos he presentat ades, trobem aquestes que corresponen a un 71,8% del total de les interjeccions, marcades com a interjeccions. I observem moltes variants ortogràfiques, com a deu-siau, batuadell, el que podríem denominar variants fonètiques i dialectals, com arre, homo, escurçaments, aviam i meam, de vejam, bue, de bueno, collon, de collons, hosti, d'hòstia, refot, de refotre, deformacions diverses, hòstima, d'hòstia, redell, de redeu, formes prefixades intensives, redaxa, redimonis, refotre, repruna, rebàtua, insults, imprecacions i paraules malsonants, cago en la puta, manlleus d'altres llengües, adiós, carallo, hombre, joder, ojalá, olé, oé, stop, tate, voilà, camuflats, com fa, de hace. Destaque com a novetats no documentades, mare de Déu, senyor, i les formes prefixades. Bé? Les interjeccions pròpies són fórmules fixades, sempre seguint Cuenca, fórmules fixades simples que només tenen un valor interjectiu. Presenten molta variació personal i dialectal.
distingim, d'una banda, les prototípiques del tipus A, ui, ec, ex, i fins i tot, a veure si algú diu bec, ho dieu bec o diu ec, ningú diu bec, bé, no està bec en el diccionari. En el corpus de formes neològiques analitzat, correspondria un 9,5% de les interjeccions, la columna de l'esquerra. Bé, d'altra banda, passem a un altre grup, dins de les pròpies, situades en el límit del que es pot considerar una interjecció, les onomatopeies, corresponen al corpus un 16,5%, és el que estaria enmig, la columna del mig, i el que Pairato denomina sons inclosos en l'elocució, només una. Com a des, hi observem en els tres grups variants diverses, ortogràfiques com clic i ull, manlleus d'altres idiomes com nanai, plim, en la construcció a més datiu més plim, a mi plim o a la resta plim, eny, deformació del eny, acabat en g de l'anglès, en el cas del català té un altre sentit, o almenys en els exemples que he pogut llegir en el corpus, és un e, demana ratificació, no com en anglès, que és com has dit, com has dit, en seguiu, en seguiu? Bé, és muac, que pareix, és per provar-vos, que ara ve pront l'examen. És muac, que pareix un híbrid entre l'esmac en anglès i el muac en català, l'onomatopeia de la besada, però també tenim formes noves com cotocloc, que és un colp fort i sec, patapamba, no? Un colp o caiguda aparatosa i molt sorollosa. Crec, a més, que s'ha de destacar l'aparició de formes que provenen, jo penso que del món del còmic i dels dibuixos animats, no? Ups i glups, per a fer referència a un acte dolent i involuntari, o també de l'espectacle, per exemple, i es diu així, xa-xa-xa, és el soroll de plats musicals. Bé, doncs, crec que m'has donat menys temps que els altres, però bé, que pareix un allargament del tachan, no? El chachan, i que apareix en el doblatge de pel·lícules de xiquets, jo com que tinc xiquets xicotets no veig una altra cosa, no? Que és Scrooge i el Capità Calçotets, voilà, que la teniu també per ací, no? Voilà, una deformació de voilà, que és el nom també d'un programa de màgia per a xiquets. Bé, voldria fer-vos l'examen, però no sé si em donarà temps. Passa ràpid, perquè veieu que aquestes estructures, no? Sobretot les onomatopeies, els sons inclosos en l'elocució, són terriblement conflictius perquè són molt variables. Bé, va l'examen, deixeu-me fer-vos l'examen. Jo quan era xicoteta jugaven els xiquets, no? als carrers del poble, i el tret de... jugàvem a indios i vaqueros, no? A matar-nos, no? Les pistoles. I les pistoles, per a les xiquetes, feien tanyeu, i per als xiquets feien pinyeu. Jo no sé per a vosaltres que fa un tret de pistola, però el cas és que en el diccionari d'onomatopeies, en el que ja vos he esmentat adès, fa pinyeu, fan pinyeu i panyeu. Per a vosaltres què fa un tret de pistola? Doncs fixeu-vos, Bé, i el gat? El gat per a vosaltres fa? Molt bé, meu, molt bé, aprovat. Però també heu de saber que el gat pot fer mau, nyeu i nyau. No m'invento aquestes formes, les trobem en els diccionaris previs a Fabra, però encara hi ha més. Jo soc d'un poble de les valls interiors de la Marina Baixa del País Valencià, repoblat al segle X per mallorquins. Doncs hi ha un retruc lingüístic en què dialoguem amb els gats, és possible. Com feien els gats? Com feien els gats? Meu, doncs imagineu-vos, poseu-vos en situació un gat que no para de miolar insistentment. Aleshores fa, què fa? Meu, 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 meu. Doncs l'amo li contesta meu i teu. Meu i teu, perquè veieu que són molt variables, no? Bé, passe avant, tenia més coses preparades, més coses de l'examen. Bé, què trobem en el nadic?
En el NADIC es va fer una tria inicial de 2.462 mots diccionariables. Només hi havia 6 elements del llistat, del llistat d'interjeccions, no sempre etiquetats, ja ho ha fet notar Mercè Lorente, que hi havia variació en alguns elements com a interjeccions. 0,24%. Fixeu-vos en la coincidència de percentatges, no sé si buscada o què, però la qüestió és que ha casat en els percentatges anteriors. D'aquests 6, només se n'han seleccionat 3, aviam, carai, és clar, però no sempre, com veieu, etiquetats com a interjeccions. I acabem. El material present a la base de l'Opneo i a la xarxa NeoChoc aporta informació i dades interessants perquè, ja s'ha dit, connecten amb la realitat de l'idioma relacionades amb la temàtica triada i que poden ajudar, per tant, a nodrir el nostre futur diccionari normatiu i a complementar l'actual. Ara bé, també vull destacar que a causa de la particularitat d'aquesta classe de paraules, que no he tingut temps de detallar, possiblement no hauria de ser l'únic cabal a esporgar. El diccionari descriptiu de la llengua catalana, el corpus en què està basat, els diccionaris d'especialitat del tema, però també la riquesa de les dades dialectals presents en estudis monogràfics, els diccionaris previs a la normativització, que ja sabeu que han sigut maltractats, però que tenen coses bones, com ara l'obsecació a trobar fórmules diferenciades respecte del castellà, i altres obres que contenen fórmules col·loquials, com les obres rondallístiques, encara per buidar, poden ajudar a conformar el panorama descrit, escàs, al meu parer, en tot el que hem vist així. Especialment les obres rondallístiques ajudarien a augmentar el camp de les onomatopeies. I a més, l'explotació i l'anotació adequades de corpus orals, que ja s'ha dit aquest matí, poden ajudar a acabar de perfilar la nòmina encara pendent d'algun altre subtipus, com els sons presents en l'elocució que no he explicat. Caldrà, però, a parer meu, ser més generós en les proporcions i superar la barrera gràfica perquè entren en el diccionari. Gràcies. Molt bé, gràcies. Jo també, com en el cas que ha dit abans la Mercè, vaig triar un títol que ja me va venir fet, vaig trobar que el títol era perfecte pel tema que jo volia tractar, per tant, és el títol que, sobre el qual parlaré, el dialectilisme convertit en neologisme per efecte del criteri lexicògraf. I el... Ups, he pinjat el botó. No. Cap on s'ha d'apuntar? No, perquè funcioni el passador. Sí? Ah, perfecte, sí. Aleshores, com ja se pot intuir, suposo, amb el meu títol, jo el que faré serà una reflexió sobre els límits del criteri lexicogràfic, que és el que, com sabeu, és el que aplica l'Observatori. Evidentment, aquest límit no és una cosa que m'inventi jo, com és natural, i ja s'ha parlat dins l'Omneo mateix, i per exemple la Judit Freixa té un article en què parla de paraules en rareses, titulat d'aquesta manera, i també fa una mena de reflexió sobre com perceben els parlants aquestes paraules suposadament neològiques. Per tant, jo el que faré és continuaré en aquesta línia d'una manera poc teòrica i d'una manera més o menys informal, i evidentment ens centraré en els dialectalismes, que són aquelles paraules que podríem anomenar neologismes d'interès geolectal, que han estat recollides a la xarxa NADIC. El meu interès es basa sobretot en el fet que bona part de les dades, o si més no, diguéssim, l'inici de les dades del NADIC es basa en la xarxa NeoShock, que tenia com a interès principal recollir, diguéssim, les variants del català en diferents territoris. Per tant, té molt sentit, segons la meva opinió, veure si aquest criteri lexicogràfic i sobretot el corpus d'exclusió utilitzat, que com sabeu és el DIEC 2 i el Gran Diccionari de la Llengua Catalana, és suficient o no per reflectir aquests dialectalismes. I per motius obvis ens centraré sobretot en els dialectalismes de les Illes Balears, però no només. Per tant, per començar, el primer que faré serà donar algunes dades sobre el corpus amb el qual treballaré.
De la selecció inicial del NADIC que ha explicat la Judit, que comptàvem amb 2.000 i escaig neologismes, un cop aplicats aquests criteris d'inclusió i exclusió, que per exemple fan que paraules molt locals de l'àmbit de la política, com són Campsià o Grosquià del País Valencià i les Illes Balears respectivament, hagin quedat fora per ser excessivament locals, d'acord? Això és una cosa que també s'ha de tenir en compte. Hi ha molts dialectalismes que queden fora per ser excessivament locals, deixant de banda aquests, ens trobem que 85 del NADIC estan marcats en l'etiqueta ús geolectal del NADIC de la base, diguéssim, grossa, la inicial de 2.500. Aquesta xifra després es redueix a un 36, són els que finalment s'han considerat diccionariables. Per tant, partint d'aquestes dades, en tenim 35, tot i que és cert que, com veurem, podria ser que algun neologisme d'ús geolectal no està marcat més enrere? Sí, ah, perdoneu. No estàs marcat com a ús geolectal, però realment tingués un cert component dialectal. D'acord? Per tant, aquesta també és una reflexió que vull fer. Interessant veure que d'aquests neologismes marcats com a geolectal, molts d'ells es documenten al diccionari del Comemoi, un 36% aproximadament. I que, a més, en quant als filtres de... Perdoneu, sí, quant als filtres que se'ls apliquen, la majoria, el 90% aproximadament, es documenten en diferents obres lexicogràfiques. Aquí el que he fet en aquesta taula, en aquesta diapositiva, he analitzat els processos de formació dels neologismes dialectals i els he comparat amb la resta dels neologismes del NADIC. Les dues taules que tenim són aquelles que és tota la llista del NADIC inicial de 2.500 i la de la dreta és el que realment al final s'han considerat diccionariables. Per tant, veiem que les proporcions són bastant semblants, la sufixació és el procés de formació majoritari, en dos casos, amb un 40%, és moltíssim, d'acord? I després, més o menys, els dialectals segueixen tots la mateixa proporció i el que crec que és curiós remarcar és que la sufixació també és el procés de formació majoritari de tot el NADIC, però amb una proporció molt menor i, a més, la resta de processos estan molt més equilibrats entre ells, no hi ha tanta diferència. Fixeu-vos que del 40 es passa al 16-17, per tant la diferència és molt gran entre el primer i el segon, cosa que no passa a la base de dades del NADIC general i a més tampoc, diguéssim, hi ha... la resta de processos tampoc ocupen les mateixes posicions. Fixeu-vos que en segon lloc tenim altres o variació, que evidentment aquests són molt minoritàries en la base de dades general. Després... aquí el que he volgut partir dels 25 neologismes que varen recollir el 2014 el llibre de Cabré Domènech i Estopà, que cada un dels nodes va seleccionar 25 neologismes que només havien estat documentats en el seu node perquè considerava que tenien un ús geolectal. Aleshores, això l'anomen annex D, perquè està a l'annex D d'aquesta publicació. I aleshores el que he mirat és, d'aquests 25, de cada un dels nodes, quins han acabat entrant al NADIC i quins no. D'acord? Per tant, per què he fet això? Perquè he considerat que el fet que aquestes dades són de 2008-2010, per tant, de l'inici de les dades, no les recullen totes, només aquest trienni, i he considerat que el fet que un neologisme només s'hagi recollit un lloc pot ser un indici de que aquell neologisme és dialectal. D'acord? Per tant, dels 85 neologismes de la llista inicial, veurem que de 8 estan incloses, de 8 d'aquests 85 procedeixen de l'annex D i 9 del 36 finalment estan inclosos. I en aquest cas és curiós que i les Illes Balears és el node que més n'aporten aquesta llista final. I després també val a dir que alguns d'aquests que estan a l'annex D no han estat marcats com a geolectals finalment. D'acord? I ara aquí, a la següent diapositiva, el que tinc és el recull de tots aquests. D'acord? Per exemple, Alacant, dels 25 que va aportar en aquest annex D, 6 finalment formen part del NADIC, ja sigui o bé inclosos o exclosos, però sí que formen part de la llista. Mallorca, que està etiquetat com a Mallorca, però en realitat és Illes Balears, en té 9, 6 inclosos, 3 exclosos, Perpinyà en té 1, inclòs, que és Bressola, Tarragona un també, i després la resta de nodes, Andorra, Barcelona, Girona i Lleida, no en tenen cap. Això òbviament no vol dir que la llista del NADIC no n'hi hagi cap de procedent d'aquests nodes. D'acord?
Algun de Balears, per exemple, de Pan Fontata ja s'ha comentat repetides vegades, però ja va sortir a la llista, diguéssim, a la llista inicial com a neologisme només recollit a les Balears durant el període 2008-2010. I ara, en aquesta segona part, em passaré a centrar exclusivament en els de Balears. Durant el període 2008-2016, que és el període del qual s'han recollit les dades, és a dir, les dades fora d'aquest període anteriors en aquestes s'han rebutjat, pel criteri que ha explicat la Judit, durant aquest període Balears, de la xarxa de Balears es van recollir 2.700 aproximadament. D'acord? 9 de dialectalismes balears procedeixen de la NET, com ja he comentat abans, i han acabat passant el nadic. Després, també, analitzaré, a part d'aquest de la NET, aquells que se varen anar recollint al llarg de tot el procés, al llarg de tot el període, vull dir, i que es varen considerar d'ús geolectal, tot i que és cert que alguns no van acabar entrant a la llista del nadic. Per tant, en total tenim 16 neologismes, diguéssim, amb d'ús geolectal a Balears, d'acord? Dels quals de 9 estan a la llista inicial i d'aquests 11 finalment són dialectalismes, cosa que suposa un 30% de tots els dialectalismes. Aquí tenim la llista d'aquestes paraules d'interès geolectal pròpies de Balears que he considerat i l'organització és la següent. La primera columna hi ha el neologisme, d'acord? Després, la següent indica si procedeix de l'anex D o no, si diu sí és que sí, si no diu res és que no. En la tercera columna indica si ha estat inclòs o no. Si no dic res com a estoreta que diu no llista inicial vol dir que finalment no va superar els filtres d'exclusió i per tant no forma part d'aquesta llista de 2.500. Després faig algunes remarques en el que o bé explico el significat o dono alguna informació que considero important per veure si supera o no aquest criteri lexicogràfic, ja dic d'una manera més o menys informal, i en la darrera columna he intentat fer una mena d'àrea temàtica, però no des del punt de vista especialitzat, perquè veureu que no són, diguéssim, termes especialitzats, sinó per mirar de classificar una mica aquestes paraules. Tenim, per exemple, paraules com Vall de Bot, que és un vall tradicional de Mallorca, de fet, com se diu, els valls tradicionals de Mallorca, no estava a l'anex D, però és una paraula que pertany a la cultura popular, al folclore, i que ja, això ja ens podria donar una vista que, òbviament, no és un neologisme des del punt de vista diacrònic. D'acord? Passa el mateix, per exemple, en la forma botador, que se documenta sempre en masculí, tot i que el nadic apareix en doble forma, jo crec que és un error, apareix com a botador, botadora, però en realitat es refereix a uns escalons de pedra que se posen en els marges, a les parets seques, per poder passar d'un lloc a l'altre. Això és un botador. Així és com està documentat. Els exemples de l'Omneo estan sempre en masculí, no sé per què s'ha posat de doble forma. I això, evidentment, també és una cosa de la cultura popular i, òbviament, no té res de nou des del punt de vista diacrònic. D'acord? Me centraré sobretot en els que estan inclosos. Tenim el famós de Pan Fontata, que ha estat objecte ja de molt de comentaris. Està documentat, com bé s'ha dit, el Covemoll, però en la forma de Pan Fontata tot junt. I això, òbviament, també és una expressió popular. D'acord? Per tant, des del punt de vista diacrònic, no seria ben bé un neologisme i, de fet, el fet que el reculli el Covemoll ja ens dona una pista en aquest sentit. Després tenim la forma doblarada, que és un dineral, d'acord? Ja sabeu que Balears d'indobbers en comptes de diners, d'acord? Així de manera espontània la forma que fem servir. I també s'ha de dir, i això és un apunt personal meu, que el sufix ada és molt productiu a Balears, molt més productiu que aquí, per indicar que hi ha molt del que indica la paraula, d'acord? Tenim bastanta tendència, crec que al País Valencià hi ha una tendència a fer diminutius, nosaltres tenim una tendència a fer augmentatius. Per tant, diríem forma que d'altra banda és una variant de dinerada, que sí que està recollit al DIEC. D'acord? Després tenim, per exemple, esbocament, que simplement és un sufixat d'esbocar, que també està recollit, o espinagada, que és una coca tapada, ús que recull l'alcovemoi, o, per exemple, el cas que m'agradaria destacar és el de fora vila, que finalment no s'ha inclòs, que fora vila, tot junt, és un substantiu femení, d'acord? I el DIEC, perdoneu, l'alcovemoi documenta la forma fora vila separat com a expressió que vol dir fora de la vila al camp. Però a Balears, tenir una fora vila, que es diu així, vol dir tenir una casa de fora vila. És a dir, és com un escurçament de casa de fora vila,
o casa de camp se li diu una foravila. D'acord? I per tant, quan veiem, el que m'agradaria destacar és que totes les àrees temàtiques es refereixen a aspectes, diguéssim, gairebé totes, de la cultura popular o les tradicions. Per tant, des del punt de vista, diguéssim, diacrònic, no superarien aquest filtre. Aquí tinc una segona part, d'acord? De la llista, d'altres, per exemple, tenim la paraula frit, que és un menjar típic de Balears. A cada illa se fa d'una manera lleugerament diferent, però es can fregida amb verdures. I això és una reivindicació que crec que sempre hi ha hagut de les illes, que se pogués utilitzar el participi frit en comptes de fregit. Nosaltres dèiem ous frits en comptes d'ous fregits. Ara la gramàtica ja ha acceptat aquest participi, per tant, té molt de sentit que s'inclogui també aquesta forma. Després en tenim d'altres com galleta, merger, mestressada, etc. Sobre merger m'estendré ara una mica a continuació. Per tant, si veiem, les àrees temàtiques gairebé totes són cultura popular, expressions populars, etc. El cas de merger i mergera crec que és un cas paradigmàtic. El tenim sempre documentat en masculí, ja que és un ofici tradicional que tradicionalment han duit a terme els homes, però sí que és cert que si s'entra s'hauria d'entrar en la doble forma. És un ofici tradicional, per tant, tampoc superaria aquest criteri, crec jo, diacrònic. Està format per sufixació, se documenta a l'Alcover Moll, com a masculí també com a adjectiu, referit als marges, i el diec documenta la variant marginer, marginera, tant masculí i femení com adjectiu, que a Balears no s'utilitza. Aquesta paraula forma part ja de l'annex D i a més està marcada com a diccionaritzable i és una forma habitual a Mallorca, fins i tot en castellà. Aquí he posat un exemple del diari de Mallorca, que és majoritàriament en castellà. Los margers reclamen que la carretera de Lluc, que és un poble de Mallorca, se restaure con la tècnica de la pedra en sec. Per tant, tothom a Mallorca diu marger, no diu bancalero, que seria l'equivalent en castellà, fins i tot la gent que no parla gens de català. Per tant, crec que aquest és un cas paradigmàtic d'una paraula amb una gran, diguéssim, extensió en l'ús i que cap parlar de Balears, cap parlant, qualificaria com a neològica. Després, en relació amb la pedra en sec, tenim dues paraules, aquesta de botador, que aquí teniu il·lustrat el que és un botador, i aquesta és de marger. Les dues, crec jo, que són poc neològiques, segons el criteri diacrònic i psicològic de Cabré, 92. I després, també volia, per acabar, parlar del cas d'Escoleta, que també està format per sufixació. En aquest cas no està marcat com a geolectal el nadic, però crec que sí que té un fort component dialectal. De fet, aquest primer exemple del verb pla està recollit al Borneo i el verb pla mateix indica que és una paraula dialectal. Diu, no tinc gent clar que jo en digui mai escoleta, però saber que és dialectal fa que no ho trobi tan carrinclo. A Balears això no se troba gens carrinclo en absolut, és la forma habitual per dir jardins d'infància, i de fet, aquí tenim un decret que acaba d'aprovar el govern balear que parla de xarxa d'escoletes públiques. Per tant, si surt un decret, ja vol dir que això no és una forma carrinclona, perquè altrament no hi sortiria. Igual com passa en el cas de Merger, també s'utilitza en castellà de manera habitual. Escoletes critiquen que el decret de guarderies tiene puntos intolerables i dolorosos. I com a conclusions, és evident que és difícil de vegades determinar de manera sistemàtica i objectiva l'ús dialectal o no d'una unitat lèxica i per tant el nombre de dialectalismes en nadic podria ser realment superior. I també hi ha observam una distribució irregular dels dialectalismes, probablement degut a la font, a les fonts buidades, i això també podria passar en les àrees temàtiques. Hem observat que en el cas de Balears les àrees temàtiques es distribueixen sobretot en qüestions populars, tradicionals, cosa que podria no succeir en les altres zones, diguéssim. També pels mateixos motius, per les fonts buidades i també pels interessos i els trets propis de cada un dels nodes. I després també és interessant, com ja he remarcat i que a més era l'objectiu de la meva comunicació, observar que moltes de les unitats neològiques etiquetades com a geolectals no poden considerar-se noves des del punt de vista dels criteris diacrònic, ja que per exemple estan inclòs l'Alcover Moll o psicològic de Cabré, 92. Això fa que podria ser que el nombre de dialectalismes que s'haurien d'incloure a l'Omneo segons els criteris lexicogràfics fos superior, però que els buiden no percebint aquelles unitats com a neològiques i ja no les incloguin. Cosa que també passava, com has comentat tu abans, Mercè, a les unitats sintagmàtiques, que queden una mica, són una mica invisibles. Se suposa que, clar, els parlants sempre buiden fonts del seu territori i, per tant, estan més o menys familiaritzats amb aquestes formes. I, per acabar, si tenim en compte el criteri de la difusió per l'ús dels torneis 2009,
moltes d'aquestes formes tampoc superen aquest criteri, ja que se documenten, com hem vist, en obres lexicogràfiques, llibres, etc. Per tant, això, òbviament, és una limitació d'aquest criteri lexicogràfic, però també és cert que és un gran avantatge aplicar aquest criteri, ja que és bastant objectiu i fàcil d'aplicar. I per acabar, volia recollir aquesta cita de la Rosa Estopà, que diu que, evidentment, necessitant sempre alguna cosa per comparar la novetat. La novetat no és novetat per si sola, sinó en referència a alguna cosa, i per tant, per poder treballar en neologia, cal definir quan o per qui una lèxia és nova i en relació amb quin codi. Aquí tenim les referències citades, i això és tot. Bé, doncs, bon dia a tothom. Miraré, com tots, d'ajustar-me al temps, que ara ja tenim ganes d'anar a dinar. I bé, jo us parlaré això de la diccionarització de neologismes en la societat de la informació i el coneixement, quins són els reptes actuals. Per què vaig triar aquest títol? Doncs bé, perquè, com ja sabem, la revolució tecnològica... Per on és? Ah, anava a la dreta jo. Molt bé, doncs... Bé, la revolució tecnològica que ha experimentat la societat en les darreres dècades ha comportat, com sabem, profundes transformacions econòmiques, polítiques, socials. És evident que la llengua com a constructe social no queda al marge de tot això i també evoluciona i rep la influència d'una revolució tan gran com aquesta. Llavors jo crec que com a lingüistes ens interessa molt estudiar l'efecte que aquesta transformació causada per aquesta gran revolució tecnològica té en la llengua i especialment en la innovació lingüística, en el canvi lingüístic. Per tant, els que ens dediquem a l'estudi de la neologia lèxica i també els processos de diccionarització de noves formes, em sembla que tenim l'obligació d'aturar-nos en algun moment per analitzar les conseqüències d'aquest canvi profund en la llengua i valorar l'adequació de les metodologies que utilitzem, les metodologies més tradicionals que apliquem a l'estudi de la neologia i aquests processos de diccionarització, per veure si convé ajustar-nos en alguns aspectes per donar més resposta a les necessitats actuals. Llavors, per aquest motiu, com que tampoc no disposem de gaire temps, faré doncs, una aproximació general al tema i us parlaré primer doncs, molt breument de què implica, què és aquesta revolució tecnològica, sobretot quina influència té en la llengua i en la innovació lèxica. Faré un molt breu repàs d'alguns dels criteris i processos actuals de diccionarització i finalment doncs, a tall de recapitulació recolliré les idees principals i faré algunes propostes que poden obrir noves vies. Em sembla important, abans de començar a parlar, manifestar com a punt de partida que davant d'un profund canvi com el que estem vivint i que estan experimentant les llengües actualment en aquesta nova societat del coneixement, els lingüistes bàsicament hi enfrontem amb dues actituds contraposades. Una actitud de recel, que veu aquest canvi com una amenaça, que el viu com una pèrdua, una actitud oberta, que veu aquest canvi com una oportunitat. Evidentment, hi ha posicions intermèdies, no? Però, simplement, el que us vull dir és que la meva mirada se situa en aquesta segona perspectiva d'entendre els canvis com oportunitats que cal afrontar amb il·lusió per obtenir el millor dels nous reptes i possibilitats que generen i mirar de conservar, fins on sigui possible, els aspectes positius de la situació anterior, però deixant anar sense recança aquells aspectes que ja no es poden mantenir. Llavors, és des d'aquesta perspectiva, per tant, que faig aquesta intervenció. Comencem pel primer punt, molt breument, la revolució tecnològica. Bé, com sabem, la implantació i l'ús de les anomenades TIC, les noves tecnologies de la informació i la comunicació, han donat lloc a la societat de la informació, la societat del coneixement o la societat de la informació i el coneixement. Aquestes noves tecnologies les podem definir així ràpidament com aquells elements i tècniques utilitzades en el tractament i la transmissió de les informacions i principalment aquests elements i tècniques són la informàtica, internet i les telecomunicacions. El que fan doncs, el sorgiment d'aquestes TIC doncs, genera no, aquest canvi cap de la societat industrial cap a un nou model de societat
que on el que passa és que el control i la millora dels processos industrials comencen a quedar rellevats pel processament i el tractament de la informació. I, de fet, els orígens del concepte de societat de la informació tenen lloc cap a la dècada dels 60, quan comença a observar-se que la societat industrial ja evoluciona cap a aquest nou model. Llavors, ja passem a veure molt breument, com us deia, quins efectes té aquesta revolució tecnològica en la comunicació i, per tant, també en el llenguatge que utilitzem. Doncs bé, en podríem dir molts, jo n'he seleccionat alguns que em semblen que tenen transcendència en el llenguatge. O sigui, l'escriptura amb internet, amb la revolució tecnològica, passa a ser pública. Això és un factor molt important, i en la difusió i en la innovació lèxica també, perquè fins ara, doncs, el que deia algú en el seu text costava molt, podia costar molt d'arribar al gran públic. Ara, en canvi, internet és una finestra oberta al món i el que aboquem a la xarxa pot arribar a moltíssima gent. Això també genera, d'alguna manera, que qualsevol pot ser prescriptor, a diferència de fins ara eren les institucions i els mitjans de comunicació els que prescrivien en llengua, però ara ens trobem amb persones individuals que poden tenir un pes i una influència en la llengua i en la innovació lèxica molt més forta que determinades institucions, o com a mínim forta, i fet que fins ara això era inversemblant. Això també porta lligat, doncs, aquest paper actiu de l'usuari. Ja sabeu que quan va sorgir internet l'usuari era més aviat passiu, no?, en aquest món d'informació, però amb el naixement del web 2.0, els dispositius digitals, Google, comença a sorgir ja aquest usuari interactiu que interacciona, que dona a conèixer, no?, aquesta finestra oberta al món, els seus textos, i que també té capacitat per enriquir, doncs, i per modificar el que troba al web. També és important tenir en compte que ara les comunicacions són globals. Fins ara estàvem acostumats a una mirada local, però ara, en canvi, el que escrivim pot arribar a qualsevol racó del món, i, per tant, això ens obliga també a tenir en compte el tipus de llenguatge que utilitzem, perquè pot ser que amb una mateixa llengua no ens interpretin allà on ens llegeixin de la manera com nosaltres ens pensem. La velocitat de la comunicació és, sens dubte, un dels elements més importants i que influeixen més en la llengua actualment. Aquesta capacitat de comunicar-nos de manera sincrònica amb persones d'altra banda del planeta i la necessitat de comunicar-nos molt ràpidament, de fer missatges ràpids, curts, textos concisos, evidentment tenen una influència important en el tipus de llenguatge que fem servir, que sovint i predominantment és un llenguatge escrit, encara que també amb elements textuals diversos i audiovisuals, etc. També és molt important tenir en compte que ara escrivim més que mai. Llavors, això és fonamental. Des que utilitzem el correu electrònic, des que fem servir el WhatsApp, Twitter, Facebook, ens trobem en un moment social en què estem escrivint moltíssim. Això també té una importància evident en la innovació lèxica i en el llenguatge. I també no hem d'oblidar que ha sorgit una nova manera de llegir, la lectura digital. Els textos que produïm, perquè hem de tenir en compte aspectes, doncs, com el tipus, la tipografia que fem servir per facilitar la lectura, el color del fons de pantalla, el tipus de paràgraf, etc. Llavors, tot això, com us deia, influeix en la llengua que utilitzem. De fet, podem dir que ha aparegut un nou registre, no?, amb aquesta generalització d'internet, que es caracteritza, doncs, perquè ens hem hagut d'adaptar aquests ritmes i formats d'aquestes normes de les diverses tecnologies de la comunicació. I, de fet, n'han aparegut diversos de registres, perquè les situacions són diverses segons el mitjà que utilitzem, encara que tot sigui via ordinador, via dispositiu mòbil o via internet, però sí que podem parlar d'aquest netspeak, d'aquest ciberllenguatge, que segons el TERMCAT, doncs, seria aquesta modalitat lingüística utilitzada en el ciberespai, que es caracteritza per la creativitat, l'expressivitat, l'ús de la incorporació de textismes i d'elements semiòtics diferents, com les abreviacions, les emoticones, els elements audiovisuals, etc. Llavors, és que miro d'una de pressa perquè veig que no arribaré. Sí. Bé, en tot cas, això el que posa de manifest, al meu entendre, és que tota aquesta situació ens situa en el fet que l'ús d'internet,
World Wide Web, de les xarxes socials en el moment que estem ara del web 3.0, està canviant el ritme d'evolució neològica de les llengües, en el sentit d'accelerar-lo i incrementar-lo. Això ho podem comprovar consultant diversos estudis que s'han fet sobre el tema, molt breument, vull dir, jo mateixa he fet a l'Observatori d'Analogia, hem començat a fer buidatge de Twitter, per exemple, i hem comprovat, de moment amb estudis molt preliminars, amb petites mostres, que efectivament un percentatge, no diria molt important, però sí significatiu de neologismes detectats a Twitter, no els havíem detectat en el mateix període de temps en el corpus de premsa. O aquí us remeto a una tesi que es va llegir a la Universitat de Còrdoba, en què justament es posava de manifest la potencialitat de Twitter com a big data, no? Perquè tota aquesta informació que anem generant i que creix exponencialment, és que ja no cada mes o cada dia, cada hora, vull dir, a nivell mundial, no? Amb tot el que arribem a escriure, tot això va configurant un conjunt de dades bé, enorme, voluminós, i clar, és una pena que els lingüistes no les utilitzem justament per poder fer això, estudis molt més afinats en el cas que ens ocupa avui de la innovació lèxica, de la diccionarització. Aquí, simplement, com a curiositat, la base de dades factiva, segurament la coneixeu, és una base de dades que agrupa diaris, revistes, textos d'empresa, bé, feta per Dow Jones. Simplement, si fem una cerca de la paraula neologia en català, de neologia en castellà, en francès o en anglès, observem com realment el món neologia, jo ho recordo perfectament, i els que ens dediquem a la neologia de fa anys, vull dir, fa anys parlaves de neologia, la gent que no s'hi dedicava no sabia a què et referies. Avui dia neologisme o neologia, perdó, és neologisme la paraula, sí. Doncs té un ús molt extès. Aquí ho veieu en el cas d'aquesta base de dades, que com en els últims 10 anys ha crescut l'aparició d'aquesta paraula en la premsa. En anglès i francès no és una evolució tan clara, tan clarament marcada com en català i castellà, però també la detectem. I bé, aquí simplement eren exemples que ara no els obriré, però fa una simple cerca per Google de neologisme i està ple d'articles de diaris, de twitters, que parlen d'aquest neologisme provocat, en el cas de feminazi, és una discussió que va provocar el Twitter de la RAE, perquè va donar una definició de feminazi i la gent se li va tirar a sobre dient però què fas definint una paraula despectiva com aquesta? I va crear un conflicte. Chihuahua fa molta gràcia perquè es veu que és un neologisme molt estès al Perú perquè és arran de que la vicepresidenta del govern, que es diu Leila Chihuán, va dir mi sueldo no me da para pasar el mes. Llavors, estar Chihuán s'ha estès moltíssim allà en el sentit de no arribar a final de mes. No? Tabàrnia no cal que us ho expliqui. Bé, passem al punt 2. O sigui, hem vist una mica, ens hem situat, no? en com aquesta situació actual té unes conseqüències importants en la innovació lèxica. Llavors, fem un breu repàs dels criteris i processos de diccionarització actuals, no? Per veure si ens sembla que encaixen amb les necessitats amb què ara ens trobem. Evidentment, no puc parlar ni mirar tots els diccionaris ni totes les llengües. He fet un breu repàs, sembla que ens havíem posat d'acord amb la Rosa amb algunes coses, però jo m'he mirat el lèxic comú, el d'especialitat, del DIEC i del DRAE, dels diccionaris de referència del català al castellà, que són les llengües que ens afecten més properes, i després volia utilitzar els dos diccionaris de la llengua anglesa de referència, que són el Oxford Dictionary per l'anglès britànic i el Merriam-Webster per l'americà, però finalment em vaig reduir a l'inglès a l'Oxford Dictionary per raons de temps. Molt breument, aquí hi ha una cita d'aquest autor, Ishikawa, que posa de manifest aquest fet, no? Que tot i que la inclusió o no de paraules noves en els diccionaris és una de les tasques més importants i més apassionants per a un lexicògraf, no hi ha criteris explícits que expliquin com es fa aquesta feina. Bé, el DIEC 2 tampoc no m'hi estendré, ja ho coneixem, si mirem... 3 minuts, ui. Bé, si mirem el pròleg del diccionari del DIEC, doncs el que sí veiem és que hi ha una voluntat, una actitud ponderada. Ja porto un quart d'hora parlant. No, doncs sí. Hi ha una actitud, perdoneu, molt ponderada amb l'entrada de neologismes. Molt resumidament, mireu, el DIEC
i el DRAE tenen com a diccionaris normatius, és evident que la llengua anglesa, la catalana i la castellana són molt diferents, però tenen doncs, aquesta voluntat d'incorporar en les últimes edicions noves paraules, però no hi ha una manifestació explícita dels criteris que s'utilitzen, amb les diferències que hi ha entre tots dos. El LIEC disposa de corpus textuals importants, però són corpus, m'interessa sobretot remarcar, veieu, en el cas del CETILC, arriba el 1988, després el DIEC disposa de les dades del BOMNEO, que això és important. En el cas del DRAE, doncs, hi ha moltes edicions, però les edicions es va fent cada molts anys i, en general, també es veu aquesta actitud ponderada i disposen, això sí, tenen més recursos i més potència en moltes coses que nosaltres, no cal dir-ho, però disposen del Corpus 21, que és un corpus molt gran, però de fet, pel que jo he trobat, el DRAE està basat fonamentalment en el CREA, no en aquest Corpus 21. Vull dir que està bé que tinguin el corpus, però tampoc no queda clar quin ús n'estan fent. I hi ha l'Oxford English Dictionary, molt breument, realment és molt interessant el que fan. Ells el que tenen, i amb això ja pràcticament acabo, tenen, pel que fa als diccionaris generals de llengua anglesa, com dos grans diccionaris per entendre'ns, l'oxforddictionaries.com, que és un diccionari en obert, que s'actualitza cada 3 mesos amb més de 1.000 mots nous a l'any, i l'Oxford English Dictionary, que seria en línia, amb subscripció, que també s'actualitza cada 3 mesos, però diuen que no tots els més de 1.000 mots que van al diccionari anterior s'incorporen en aquest. Llavors, el criteri principal per tots dos és l'àmplia freqüència d'ús, ja sabem que l'anglès té una situació diferent, vull dir, no... Però cada mes, que això és en la línia que ens explicava la Rosa, ells expliquen que recullen exemples d'ús d'uns 150 milions de paraules noves procedents de tot el món, que són aquells no, lectors que tenen escampats per tot arreu que incorporen aquestes paraules a l'Oxford Corpus, al seu corpus. Aquí hi ha les diferències entre els dos diccionaris. Llavors, a partir d'aquest corpus, que és el que us poso aquí, és un corpus que està compost principalment de textos d'internet. Els corpus de l'IEC, per exemple, textos d'internet gairebé no n'hi ha, i ara a l'Omnio s'ha començat el buidatge de Twitter, i llavors el que tenen, aquí ho veieu, tenen textos de tot tipus i de tot arreu del món i prop de 2,5 milions de mots de l'anglès real del segle XXI. I és a partir d'aquí que treballen la innovació lèxica i la diccionarització. Llavors, aquí simplement feia constar que en el nostre cas, si ens centrem en la llengua catalana, doncs a l'Institut ha engegat aquest, o sigui, el projecte NADIC, que ara ja està en la segona fase, com ja hem vist i ens ha explicat la Judit aquest matí, que ha servit justament per suplir una mica aquesta manca de criteris explícits de diccionarització que es detecta en general. Aquí són els criteris, alguns exemples, i ja per acabar, és a dir, molt ràpidament, el que sí que veiem en general és que els diccionaris no expliciten els criteris de diccionarització, que els períodes de temps d'actualització entre els diccionaris són molt elevats i que moltes de les noves formes habituals en el ciberllenguatge no estan recollides per les acadèmies enlloc. Els corpus textuals acadèmics, a més, no són prou representatius d'aquest ciberllenguatge perquè no són prou actuals i no recullen, o sigui, no van en paral·lel amb aquest ritme d'accelerat i creixent d'innovació lèxica que tenim actualment. Llavors, la proposta d'alguna manera seria aprofitar la potencialitat d'aquest big data, d'aquesta gran quantitat d'informació que tenim al núvol, per doncs, utilitzar-la com a corpus per detectar les paraules noves realment en ús i fer aquests estudis, per exemple, de molts dels criteris que hem aplicat al NADIC sobre freqüència, estabilitat, extensió de l'ús, poder-ho fer a través de tota aquesta informació, no a través de corpus limitats temporalment i també quantitativament. Escurçar, evidentment, els períodes de temps transcorreguts entre les actualitzacions i una solució podria ser fer una cosa similar al que fa l'English Oxford Dictionary, és a dir, publicar
Evidentment, els diccionaris, com dèiem, cada llengua té una situació sociolingüística. En el cas de les acadèmies, l'Acadèmia Normativa de la Llengua Catalana, per exemple, té un paper de fixació de la norma i d'orientació que possiblement, potser ens el podem replantejar, però segurament jo crec que ha de continuar fent-lo, però l'ha de complementar si vol donar compte de les necessitats que tenim actualment en la societat del coneixement. I una manera podria ser publicar paral·lelament un diccionari en línia que pogués farcir-se de tot aquest vocabulari que es va generant gairebé diàriament i que no està recollit enlloc. Si fem una consulta a l'OxfordDictionary.com és que trobareu totes les abreviatures que es fan utilitzar a les xarxes, les formes acronímiques, coses, innovacions que surten molt recents i que es recullen de seguida. Potser totes no s'han de recollir, però tampoc és normal que internet no surti el diccionari de l'IEC, sí que el NADIC. És a dir, al NADIC tenim propostes de paraules no només relacionades amb les xarxes socials, sinó que són fruit d'aquesta innovació tan accelerada que tenim ara. Però, i només per acabar, us en dic alguns exemples, al NADIC hem proposat d'incorporar al DIEC formes com internet, xatejar, xarxa social, tutorial, MP3, full de ruta, però en canvi formes com etiqueta o hashtag, no hi és, o formes com LOL, no, aquesta abreviatura, o formes com demofòbia, supremacista, tampoc. Per què? Perquè, clar, el NADIC el vam tancar amb un corpus que arribava fins al 2016. Hem acabat de fer tot el procés de no sé què i hem fet la proposta a l'IEC el 2018. Quan el diccionari de l'IEC ho incorpori, és a dir, totes les paraules, per exemple, que van ser top 10 a l'Observatori l'any passat, no són a la proposta del NADIC. Criptomoneda, demofòbia, són paraules ben formades. Èpic, com a neologisme semàntic, migrant, seriòfil, narcopís, sostre de vidre, supremacista. Llavors, simplement, jo el que pretenia era aturar-me un moment a fer aquesta reflexió de dir, a veure, no podríem canviar alguna de les coses que estem fent per no anar amb aquest desfasament tan gros entre el ritme creixent, incessant i valors d'innovació lèxica que vivim actualment i que és la realitat, i el que estem fent. Perquè realment això no encaixa i potser tampoc no és tan difícil que encaixi. Evidentment, tenim la situació que tenim, tenim els recursos que tenim i no disposem del que disposa la llengua anglesa ni tan sols la llengua espanyola. Però bé, em semblava important fer aquest exercici d'aturar-nos un moment a reflexionar sobre això i a prendre algunes idees i en relació amb el NADIC veure que és un pas més endavant en aquesta línia però que encara no és suficient perquè encara la distància entre el que fem amb aquesta feina de neologia, de diccionarització i el que realment està fent la societat i necessita el parlant, per mi és una distància massa llarga. Moltes gràcies. Sí, perdó. Lligant-ho amb el que ara deia l'Ona i amb el que hem presentat amb el Martí sobre l'Oxford English Dictionary, el que ens vam trobar és ara just al desembre del 2018 vam publicar una infografia espectacular sobre els criteris d'inclusió que fan servir ells en el diccionari. I una de les coses que crida més l'atenció és la diversitat de fonts que consulten per validar l'ús de les paraules, perquè van més enllà evidentment de corpus textuals i de premsa, però també tenen en consideració fòrums d'internet, sèries televisives, publicitat, estudis acadèmics, el Twitter, i una cosa que a nosaltres ens cridava l'atenció per al nostre treball, que eren revistes dirigides a adolescents. I potser és cap aquí com on hauríem d'anar d'ampliar molt també la diversitat de fonts que buidem,
perquè si no també ens passa com això que l'aportació del NADIC en l'àmbit del col·loquial són només abreviacions perquè buidem un determinat tipus de font i no un altre. Un comentari breu sobre el que ha dit la Maria Gené en relació als dialectalismes que no estan inclosos al diccionari. Penso que un aspecte que em sembla que no s'ha tractat i que trobo que s'hauria de tenir en compte és aprofitar paraules dialectals per usar-les en el lloc de paraules que ens entren com a manlleus. Per exemple, fer escratxes al meu poble es diu aucar, que surt al diccionari i aucar significa exactament escarnir a crits. Ens haguéssim pogut estalviar el fer escratxes, perquè ja tenim una paraula que funciona i que, per tant, aquest recurs l'utilitzem poc perquè probablement no hi ha els canals prou fluïts. O, per exemple, marimatxo, el meu poble és una omenenca. I això, omenenca, s'hauria d'aprofitar. Sí, jo vull donar-vos l'enhorabona a tots. N'he après moltíssim de sentir-vos i ho he passat molt, molt bé. No? Com deus dir tu, he xalat molt. No? Doncs no sé, hi ha molts temes i molt diversos i molt interessants. Si de cas a l'entorn de so últim que heu plantejat, de l'ampliació de les fonts, això internament dins del grup també ho dic també perquè ho sàpiguen els nostres col·legues, no? N'havíem parlat molt sovint, no? Perquè clar, el programari és un programari molt interessant que ens permet traure el material clar de quin tipus de text, text digitalitzat, text del món de la premsa, molt sovint en escrits per periodistes que no sé quina formació tenen en català o quin és el grau de pressió que hi ha de l'espanyol sobre ells. És a dir, que hi ha molts condicionants a l'entorn del gènere periodístic, del tema que tracten, etc. I probablement sí que convindria que ampliéssim això pensant en un futur. Suposa que el projecte de continuïtat del Garbell això ja ho tindrà en compte i tal. No? I en bona mesura, no vull allargar més, però en bona mesura això que ho presentà vosaltres mateixos, no? És una mena d'escandall, de sonda de cap a on va l'idioma, no? Quins són els processos. La pressió del castellà també n'hem parlat moltes vegades. No? Sovint diem, està ben format, els formants són catalans. Bo, el sac, dins. Sí, però clar, és que l'ombra, el Big Brother el tenim l'autèntic, no el de la televisió, el tenim controlant els fils. No? I quines són les tendències creatives del català? Això val la pena que algun dia ho analitzem amb calma. No? I què és realment això que es deia abans, el geni del català? I això és una cosa una mica lletja, no? Però que... quins són els mecanismes reals de creativitat. Per tant, no sé, excel·lent el que he sentit com a públic. Enhorabona. Jo volia tornar a escombrar cap a casa, cap a l'observatori, en aquest cas, recollint l'últim comentari que has fet tu, Ona. És veritat que la distància entre el que necessiten els parlants i el que els dona el diccionari normatiu és una distància molt gran. Jo també penso que és massa gran i per això estem contribuint de la manera que podem tots plegats. Però jo crec que en aquesta distància hem de fer-hi feina a altres institucions. No crec, jo penso, discrepo de la teva opinió en aquest cas, No crec que sigui feina de l'Institut d'Estudis Catalans eixugar tot aquest espai, tota aquesta diferència, sinó que havent-hi, per exemple, no? Un observatori de neologia que fa 30 anys que recull i analitza aquestes dades i que a més les difon i que a més cada vegada les té més afinades i més netes, jo crec que també aquestes altres iniciatives ajuden els parlants a saber quines són les altres formes que hi ha vives en ús, on s'utilitzen, com s'utilitzen, sense que hagi de ser l'IEC el que ho tingui tot actualitzat al dia, encara que fos en un format en línia. És la meva opinió. Sí, no, ja entenc el que dius, però jo
Justament la idea era anar una mica més enllà i fer una mica de sotregada més enllà de plantejar-nos els criteris de diccionarització o els treballs, fins i tot plantejar-nos si el paper de l'acadèmia amb la revolució increïble que estem vivint, jo crec que també ens l'hem de replantejar. Entens? És a dir, no passa res, tot evoluciona, tot canvia i potser el paper de l'acadèmia, que fa tants anys que mantenim, doncs ara ha de ser no diferent del tot, però ha de incorporar altres mecanismes, perquè és evident que no tot ho ha de fer una acadèmia, sigui l'IEC, sigui la RAE, però és que potser continuar fent el que ha fet fins ara i prou tampoc és el que toca. O sigui, m'entens? La meva idea anava en aquest sentit, no en el sentit de dir no cal. I com també és evident que no té la mateixa influència ni la mateixa difusió el que pugui fer l'Observatori d'Enologia que el que pugui fer l'Institut d'Estudis Catalans. Llavors, és a dir, tothom pot treballar i col·laborar, hi ha moltes maneres de fer-ho, però jo penso que és bo, no ho sé, jo no tinc la solució, jo només ho plantejo, enteneu? És a dir, jo simplement el que plantejo és que em sembla que estem vivint un moment important, no? Algú ha dit, no és meu això, però que el sorgiment d'internet és un invent només equiparable, per exemple, a quan va sorgir la impremta, no? I van començar a existir els textos impresos. Llavors jo crec que com a lingüistes ens hem de plantejar això, però fins al fons, no només en aquest sentit. Llavors la meva intervenció anava una mica en aquesta línia, dir, ostres, aturem-nos un moment a pensar, podem fer altres coses i altres maneres de fer-les.